Com has pogut? Com has tingut els collons de fer-me una cosa així, tio? Tu jurem amb mi. Això no m'importa. M'he marcat una fita i passaré per damunt de qui sigui per aconseguir-la, fins i tot de tu. Ets un fill de puta! Tio, què passa? Què fas? No sé, no m'acaba d'anar bé, això d'escanyar-te. Em quedaria penjat al teu coll com un escapulari. No, però una altra cosa, tio. No sé, un cop a l'estómac. Un cop de puny? Clar. Sí. No sé. Ets un fill de puta! Va, tio, no et passis. És una reacció massa exagerada, home. Això el públic no s'ho creurà. David, perdona, t'he fet mal? Sí, però m'encanta. Fes-ho sempre així, Pol. López, quan acabi el Pujol entra al Marc. Què he de fer? Què he de fer? Què he de fer? La informació del trànsit, ho tens per aquí sobre. Becari. Quina informació? Quin trànsit? No ho trobo. És igual, home, improvisa. Total, no ens escolta ningú. I amb tots vostès, la informació del trànsit amb Marc Toneu. El trànsit, sí, d'això. Deu haver retencions a la Ronda de Mar i a més, plovent com plou, que feia anys que no veia ploure tant, la cosa està malament. Hi ha 2 taps i un embut, o sigui que potser que no agafin el cotxe, no? Perquè quines ganes d'agafar el cotxe, tot inundat i amb el fang i tot rellisca I fins aquí les notícies de les 7 amb Josep López i Marc Toneu. Perdona, López, ho sento, és que no trobava el full del trànsit. Passa res, home, no passa res. Aquestes coses passen al principi. Però jo ho he passat fatal. Vaig a buscar el guió de la tertúlia. López, aquest tio s'ha inventat tota la informació del trànsit. Te n'has adonat? Home, però està bé, saber improvisar. Total, no ens escolta ningú. Nois, m'acaben de trucar els de la Urbana dient que s'ha produït un col·lapse circulatori a la Meridiana perquè hem dit que la Ronda de Mar està inundada. Qui ha fet la informació del trànsit? El Marc, el becari, que s'ho ha inventat tot, eh? Ha passat del guió com dels xoriços. I tu què has fet, López? Te l'has quedat mirant? Ara, Mercedes, si em poses un becari que acaba de sortir de la facultat, el Marc es distreu, no es concentra i no treballa. És que és gandula, Però és bon tio. Quan li parlo, em contesta. Senyal que no té criteri. Doncs pensava donar-li una feina fixa quan acabi les pràctiques, però dilluns el foto fora. Mercedes, que tampoc és això, eh? Mira, ja en tinc prou amb 2 inútils en aquesta emissora. 3 seria massa pels meus nervis. Al carrer. Coi, López, quina traça que tens amb això de la papiritoflàcia, M'ho puc quedar? A la meva dona li agrada posar aquestes coses damunt la tele. Fes el que vulguis. Què hi diu aquí? Retencions a la comarcal B17. Em trobo tan bé després d'un assaig així d'intens, tio. És que quan un assaig és bo, és millor que el millor dels polvos. I tant, tio. No és millor. I ens està quedant de conya, tio. El mes que ve, quan estrenem aquesta obra, serem els reis de la cartellera, Pol. És que ens entenem tan bé dalt de l'escenari. És veritat, Seria genial poder treballar sempre junts, tio. Seria brutal. Jo fent de Manelic i tu de Sebastià. T'està bé el Sebastià? M'està bé el Sebastià. O jo fent de Hamlet i tu de l'altre, tio. Quin altre? Jo què sé, tio, tria tu. O jo fent de Macbeth i tu de Lady Macbeth, jo què sé, tio. La qüestió és estar junts, sí o no? És veritat, junts, sempre junts, com el Lemon i el Matau, com el Pere i el Moran. Com el Duran i Lleida. Com el Núñez i Navarro, tio. Ei, Pol, mira que demà hi ha un càsting. El Mario Gas busca actors per fer un Shakespeare. Papers de repartiment. Això vol dir aguantar la llança. Ja ho faig jo cada any als moros i cristians del coll.
Però no comparis, tio. Aquí dirigeix el Mario Gas i no mossèn Vicente. I mira, l'obra es faria al Teatre Nacional de Catalunya. Jo m'hi presento. No, espera, mira les dates. Coincideix amb la nostra estrena. Si t'agafa el Mario Gas no podríem fer el nostre espectacle. Doncs presenta-t'hi tu també, així ens agafen a tots dos. Oh, mira que fàcil. I si només n'agafen un, què? L'altre es queda penjat. És veritat. Vale, fem una cosa. Ens presentem al càsting, però només acceptarem el paper si ens agafen a tots dos. Vale? Oh, moment, David, un moment. Vols dir que si només t'agafen a tu pel paper, tu hi renunciaries? Home, evidentment, Pol. I tu també. No cal ni dir-ho, tio. Perdona, jo no sé què faria. A veure, una cosa com aquesta no es presenta cada dia. Doncs jo sí que ho sé. Jo mai no et deixaria penjat, tio. Tu ets el meu millor amic. Hòstia, ara m'has emocionat. Però què et penses? O sigui, jo no sóc gai, però també sóc supersensible. Fes-me una abraçada, company. I ara el Marc es quedarà sense feina per culpa meva. Però si el noi no val, i ara què he de fer? Agafes aquesta punta i les tires cap avall. Déu meu, però qui sóc jo per decidir si una persona val o no val? Ai, mira, no t'hi cap fiquis més. A mi m'han passat un munt de vegades. M'han provat en una feina, algú ha decidit que no valia i m'han despatxat. I tu no has odiat aquella persona que ha parlat malament de tu? Home, no, odiar-la no. Però li he punxat les rodes del cotxe. Déu meu, sóc un monstre, no podré dormir tranquil mai més. A partir d'ara viuré amb el neguit que un dia el Marc m'apunyali per l'esquena, home. Ai, Marc, perdona, em va fer un accident. Però què dius? Què passa, tio? No passa res, no passa res. Em vaig a buscar una església. Necessito confessar-me. T'agrada? Molt maco. Un avionet. Havia de ser una granota. Bueno, deu ser dins l'avionet. Emma, vinc de fer el càsting amb el Mario Gas i m'ha anat de conya, tia. Estic segur que em donaran el paper. I el Pol què? El Pol? El Pol no ho crec. Només quedava una plaça i segur que és per mi. Ah, doncs hi hauràs de renunciar, com que vau fer aquell pacte. Bueno, el pacte. Són coses que es diuen en moments de debilitat. Jo no puc renunciar a un Shakespeare al Nacional per un pacte idiota, Emma. I el Pol no s'emprenyarà? El Pol? Què va? Ho entendrà perfectament. Ell és d'una altra manera, tia. I tu no t'emprenyaries? Jo sí. Però jo sóc diferent, jo sóc egoista, cadascú és com és. Ei, hola. Ei, Pol. Hola, Pol! T'agrada? Ah, t'ha quedat molt bé, aquest... És un barco? No, és un cotxe de bombers. Ei, Pol, t'he de dir una cosa. Ho sé, ja ho sé. Han sortit els resultats del càsting. Pol, crec que no podem mantenir el pacte, eh? Què? Sí. Ho dius de debò? Bé, ja ho sé que això significa no tenir paraula, però és que ho he estat pensant i em sembla absurd que un de nosaltres doncs, deixi de perdre l'oportunitat de treballar al Nacional. Em pensava que volies mantenir el pacte. No saps quin pes em treus de sobre, no sabia com dir-t'ho. Dir-me el què? Que el Mario Gas m'ha donat el paper? Escolta, López, he estat pensant en allò que li vas dir a la Mercedes sobre el Marc i penso que tens raó. Aquest nano no val, s'atabala. I què? Que se t'avali? Acaba de començar, pobre. Se li ha de donar una oportunitat. Pensa en la teva carrera. Si algú no t'hagués donat una oportunitat quan vas començar, ara no series aquí? Però si precisament sóc aquí perquè ningú no em va donar una oportunitat. Jo volia ser mecànic. López, que estava intentant imprimir el guió del programa d'aquesta tarda i... Si la pantalla de l'ordinador es queda en blanc, vol dir que has esborrat el document? Que l'has esborrat? La feina d'una setmana! Quan ho sàpiga la Mercedes. No ho sabrà. No li direm. Refarem tot el guió. Vinga, va. Vés a buscar la màquina d'escriure. Ostres, gràcies, López. Em pensava que t'emprenyaries. No passa res, home. Aquestes coses passen al principi. Equivocar-se és la millor manera d'adquirir experiència.
López, ets el millor cap del món. Jo em pensava que això de la ràdio era una selva, però saber que et tinc al costat em dóna molta confiança. Escolta, Marc, aviam. La vida dona moltes voltes. I és possible que no estiguem gaire temps junts. Espero que sí. La setmana que ve la Mercedes em dirà si em dóna una feina fixa aquí a l'emissora. Tu creus que m'agafarà? Bueno, pensa que la Mercedes és una tia molt rara, Fins i tot ja veus que diuen que va matar el seu marit. Aviam, si la Mercedes no t'agafés, pot ser per qualsevol motiu. Motius que no tenen res a veure amb mi, vull dir. Home, ja m'imagino que tu no li hauràs parlat malament de mi. Exacte. Aviam, necessites alguna cosa? Un cafè? Referències? Mira, si la Mercedes no t'agafés, que podria no agafar-te, per motius que no tenen res a veure amb mi, insisteixo, potser necessitaries alguna recomanació per entrar a treballar en alguna altra emissora. De debò que m'ajudaria? Oh, i tant! Només m'ho has de demanar. Podries donar-li un cop d'ull, això? És que la Mercedes m'ha encarregat que prepari una entrevista amb el conseller de Sanitat. L'he d'entregar demà. Tranquil, jo m'ho miro. Està bé, Està bé. Les tapes, per exemple, estan bé. Aquesta entrevista és un desastre. S'ha de refer de cap i de nou. Doncs que ho faci el nano aquell. En comptes d'esbandir-te els inútils al damunt, encara et preocupes per ells. No es pot ser tan egoista, Carbonell. S'ha de ser una mica més generós amb el proïsme. Ves pensant en els altres, tu, que acabaràs dormint en un caixer automàtic. Em vas dir que el pacte no tenia sentit. Estaves disposat a trencar-lo. Doncs he canviat d'opinió. Puc canviar d'opinió? Sí que puc. Nens, que en crits no soluciona res. Voleu que us deixi unes pistoles? Vam quedar que si no ens agafaven a tots dos, ningú no faria el Shakespeare. Però és una oportunitat que tinc de treballar al Nacional. Bueno, i jo què? Em deixes penjat amb la nostra obra, tio? Pol, escolta bé el que et diré, perquè és la primera i última vegada que pronuncio aquestes paraules. El David té raó. Gràcies. Què? Si deixes penjat el David, demostraràs un egoisme fora de mida i et sentiràs com una merda. T'ho dic per experiència. I serà l'única persona amb 2 dits de front que haurà passat per aquesta casa. Ei, a mi ningú m'acusa de ser egoista, Doncs si no vols ser egoista, has de renunciar al Shakespeare. Està bé. Molt bé. D'acord. I renuncio. Me'n vaig a veure el Mario Gas. Li diré que no faré el Shakespeare. Bueno... Ara tot torna a estar al seu lloc, Realment et sents molt millor després d'aclarir les coses. Sí. Escolta, nen, aquest Mario Gas, qui és el Mario? El nebot del Mario Cabré? Sí, el coneix. De tota la vida. Pràcticament es pot dir que l'he criat, si l'he banyat i tot. Cony, Carbonell, quines confiances. Doncs escolta, li truco en un moment i li dic que et doni el paper aquest que el Pol no ha volgut. Ara hi deu haver una plaça vacant, me la podries aprofitar tu? Però que la sents, David? Aquesta dona està boja. Després de fer que el Pol renuncia al paper de la seva vida, ara vol que tu li fotis el lloc. I tant, Perquè si li truqués, què li diria? Tu dius de debò? No, per mi no li truqui, Carbonell? Ara, que si li fa il·lusió parlar amb ell de les seves cosetes per recordar l'època aquella en què el banyava i tal, vull que, bueno, que ja li pot trucar, si vol, que per mi no se n'estigui. David, tio, tu ets un monstre, ets l'encarnació del mal. No li diguis res de mi, Carbonell, ni del paper, Però digue-li que no tinc cap compromís, que em podria incorporar demà mateix. Mario? Mario! Ei! Soy la Carbonell. ¿Cómo estás, pichurrín? Pichurrín? Pichurrín. És la millor entrevista que s'ha escrit mai en aquesta emissora. És clara, concisa, directa, incisiva, plena de matisos, punyent, actual. De debò que és incisiva. Marc, has fet un bon treball. Gràcies, Mercedes. M'he esforçat tant com he pogut. I plena de matisos, també. Tu, Mercedes, això ho posaries per escrit?
És una entrevista fantàstica, Marc. La feina és teva. Així que acabis les pràctiques et faré un contracte indefinit. Escolta, i aquesta pregunta què et sembla? És arriscada, però jo crec que pot funcionar. Jo, Mercedes, no sé què dir. De debò penses que podré fer-ho? I tant que podràs. Encara que hi hagi ineptes que es pensen que traient-se de damunt la gent que val faran que brilli la seva pròpia mediocritat. M'ha quedat bé aquesta frase. L'apuntaré. Molt bé, nano, ens n'hem sortit. Què vol dir que ens n'hem sortit? Me n'he sortit tot sol? Però la Mercedes t'ha donat la feina perquè li ha agradat l'entrevista, home. Això mateix, aquesta entrevista l'he escrita jo? Perdona. El que tu vas escriure era infumable. M'he passat tota la nit refent-ho. L'únic que ha quedat del que tu vas dir és bona tarda, senyor conseller. Però això la Mercedes no ho sap. Ni ho ha de saber. Escolta, xato, tu ets un aprofitat, Benvingut al Montreal, López. Escolta, López, he estat pensant en allò que em vas dir ahir i penso que tens raó. El Marc és jove i es mereix una oportunitat. Passi amb lletra, Carbonell. Vostè diu la frase d'abans i jo dic el meu text, Molt bé. Va. Eduard III de William Shakespeare, traducció de Josep Maria de Segarra, prohibida la reproducció total o parcial per qualsevol mitjà. No, una mica més endavant, Carbonell. A l'acte 3, aquí. Quan Lord McGuffin diu, però calleu, veig que arriba el missatger. Molt bé. Va. No. Va. Què? Digues, la teva frase. Però vostè m'ha de donar el peu. Però si ja l'has dit tu, el peu, ara toca parlar tu. Però si vostè no em diu el peu, jo no sé quan entro. Que tocat dels collons. Va, te la dic. No, és que... Va. Però calleu, veig que arriba el missatger. Mi senyor, l'enemic ha traspassat el gual d'Invernès. No, ja està. Jo només tinc aquesta frase. És curta, però està bé, I només per una frase li has fotut el paper al Pol? Ei, un moment, que jo no li he fotut res, Va renunciar al Shakespeare per voluntat pròpia. Ah, i com li explicaràs que li has fotut el paper per voluntat pròpia? No, és que tu no li has de dir res, no val la pena. Perdries un amic. No. No, Carbonell, jo li diré. Cara a cara. Quan me'l trobi. Si me'l trobo. Perquè, clar, amb els assajos al Nacional jo no puc passar per l'institut i no tinc l'oportunitat de veure el Pol. Ah, doncs digue-li ara. Ai, quina granoteta més simpàtica! És un avió. Ei, Pol! Què hi fas aquí, tio? Currant. Faig de cambrer, ja t'ho vaig dir. Tu curres? I per què? Per pagar-me els estudis. Hòstia, que fort és la vida, no? Escolta, com és que no has vingut a l'institut? Doncs, mira, Pol, és que hi ha moments a la vida d'un home... Què has fet? Ves al gra. No puc fer el nostre espectacle, Pol. Què? Que no el faràs? Que em deixaràs penjat després que jo renuncies al Shakespeare? I per què? Doncs... Espera un moment. Carbonell, què li dic? Inventa't alguna excusa. Coses de la salut, que sempre funcionen. Sí, la salut. Doncs no puc fer el nostre espectacle, Pol, perquè he d'acompanyar la Carbonell a l'oculista. Ah, molt bé. I per això no faràs l'obra? Sí. És que l'oculista és a Houston, Texas. Sí, s'ha de fer un tractament llarg, com a mínim 2 mesos, i jo m'he quedat amb ella. Està sola al món, pobreta, i la veritat, si s'ha de quedar cega... Però què dius, cega? Sí. Ella no vol que se sàpiga. Ja saps com és, es fa la forta. Però els metges no donen cap esperança, Pol. Pot perdre totalment la visió. Ai, no hi veig, Déu meu, ja ha començat, Pol. El mal s'escampa més de pressa del que em pensava. David. Ei, David, Què? Has de portar-la a Houston. No podem permetre que la Carbonell es quedi cega.
Però i la nostra obra, Pol? Tant és l'obra, tant és l'obra. Ara el que importa és que la Carbonell es curi. Gràcies per entendre'l, company. Ai. Aquesta feina m'agrada. Només fa 3 setmanes que hi soc i ja em sento com si ho hagués fet tota la vida. Mai m'hagués pensat que fos tan fàcil. No m'estranya. Cada cop que la cagues, la Mercedes em renya a mi. Ara, per exemple, m'han proposat de fer una prova per una tele privada. Però de moment m'estimo més quedar-me aquí. No, home, no. Vés-te'n a la tele? Ui, no, encara no estic preparat. Home, jo penso que sí, eh? És una oportunitat. Tu podries fer-ho. I és que la prova consisteix a preparar una entrevista amb la Pilar Rahola. Jo no sabria què preguntar-li a aquesta dona. Potser si jo t'ajudo. Ho faria? Home, i tant que sí. A més, perdona, Ui, tens una cara supertelevisiva, Doncs t'ho agrairia molt, López. Doncs ja està, home, ja està. Au, ja li pots dir a la Mercedes que plegues de la ràdio. López, ets collonut. Si em donen la feina a la tele, en recomanaré, Vaig a trucar per dir que faré la prova. López, tinc dubtes. És que a mi al principi el Marc em queia bé. Després, ja no tant. Després em va tornar a caure bé. I ara ja no sé si em cau bé o em cau malament. López, aclareix-m'ho. Com m'ha de caure el Marc? Escolta, Ramon, tu que ets un home amb criteri, si li haguessis de fer una entrevista a la Pilar Rahola, tu què li preguntaries? Doncs li preguntaria si els ninots aquells parlen de debò o els fa xerrar el ventríloc. La Pilar Rahola no és aquella rossa que presenta risas i estrelles? Exacte, la mateixa. És una gran pregunta. Digue'm una altra. Mi senyor, l'enemic ha arribat a Inverness. Ha traspassat. Això. Mi senyor, l'enemic ha traspassat Inverness. El Gual d'Hivernès. Ara, ja ho tinc. Mi senyor, el Gual d'Invernès ha traspassat. Mi senyor, l'enemic ha traspassat el Gual d'Invernès. Oh, no ho direm mai! Però si tu sabies! Fa 3 setmanes que assages la mateixa frase. Com pot ser que encara no te la sàpigues? No, saber-me-la, me la sé, Carbonell. El problema és dir-la. M'agafa un engarrotament aquí a les barres i em bloquejo. Se'm paralitza la mandíbula. Calma't, David. Va, seu. Oh, Relaxa't. vale. Pensa en una cosa relaxant. Pensa que ets en un prat verd. Oh, va, sí. El cel és blau, Ah, vale. els núvols blancs, Oh, vale, un bon rotllo. i que demà estaràs un Shakespeare al Nacional davant de 900 persones i de tota la crítica. No, és punyetera, Dona, Emma, així no ho aconseguiràs mai. Vinga, David, deixa'm a mi. David, mira'm fixament els ulls. Els ulls? Concentra't en aquest punt. Vale, Tu aquí. deixa la ment en blanc. Vale. I ara, imagina't la putada que li has fet al Pol. Em voleu deixar tranquil? És que no podeu... Em sembla que ens vol dir alguna cosa. Espera, un cop sec ho arregla tot. Ja. Què? Gràcies, Carbonell. M'esteu ajudant molt a relaxar-me, És la mala consciència que no deixa relaxar-te. Ets com el Marc, un maníac sense escrúpols. Però per sort el bé sempre triomfa i no hi ha crim sense càstig. El Marc no aconseguirà la feina de la tele i a tu se t'atravessarà l'estrena. Em voleu deixar tranquil? Marxeu tots d'aquí. Va, fora d'aquí. Fora! Jo també. No, vostè no, Carbonell. Vostè no pot sortir al carrer. Però, nen, fa 3 setmanes que estic tancada a aquesta casa. No m'he pogut ni anar a depilar. I jo, si no em depilo, mira, semblo l'Antoni Quinn. Doncs s'aguanta. Vostè i jo representa que estem a Houston. No ens podem arriscar que Pol ens vegi pel carrer. Jo tampoc puc anar a l'institut i no em queixo. Ja ha de durar gaire, això? Mi senyor, el Gual ha arribat a un punt que l'Invernès ja gira... No em sortirà mai, Carbonell. Tinc la solució. Té una xuleta i a més et servirà d'amulet. Gràcies, Emma. És el cavall de Guernica. Sí! No, no l'agafis! Que podria ser el Pol. Però algun dia hauràs de veure el Pol. No et pots passar la vida amagant-te com el fugitivo. Hola. En aquests moments no hi som. Deixeu el missatge després del senyal.
Hola, López, sóc el Pol. Et trucava perquè demà és l'estrena del Shakespeare. I he aconseguit 2 invitacions i era per si volies venir amb mi. M'hauria agradat anar-hi amb el David, però esclar, amb tot allò de Houston, el trobo a faltar. L'estrena. El Pol em veurà fent l'obra. No ho havia pensat. Perquè em mireu tots així? És que no ho he vist mai. Collons, no. Carbonell! Un cop sec, però els collons. Carbonell, que en té per gaire. Espera, nena, que això de depilar-se amb pinces vol temps. Afanyis, que arribarem tard a l'estrena. Segur que no vens? I ara? Això que ha fet no té nom. A una persona que t'ajuda no la pots trair. De qui parles ara? Del David o del Marc? El David. El Marc ja és història. Li he preparat una entrevista amb la Pilar Rahola que quan la vegin els de la tele l'enviaran a Sibèria. Què us semblo? Carbonell, però on va així, dona? Què passa? Se'n veuen els piquets vermells? Però on va tan destapada que no veu que la veurà el Pol? Què vols que hi faci? No ho sé. Posis alguna cosa al cap? Jo què sé, una mantellina. Sí, dona, i una peineta, com si anés a la boda de l'infanta. Com pot ser que no estiguis mirant la tele, tio? És molt fort i surt del Marc. Molt bé. I ja per acabar, els ninots aquells parlen de debò o els fa xerrar el ventríloc? A veure, si vostè es refereix a alguns diputats al Congrés de Diputats, la veritat és que sí, que molt sovint diuen el que el secretari general vol que digui. Molt bé. Moltes gràcies per concedir-nos el teu temps. Gràcies per la vostra entrevista, ha estat molt divertida i molt original, la veritat. Està bé aquest nano. Qui és? És guapo, eh? Has vist? Són les mateixes preguntes que et vaig dir jo? Però jo les havia pensat per la Pilar Rahola i aquesta no sé qui és. Però si aquest tio és un petardo, home, que no... Ai! Carbonell, un cop sec. Ha sigut boníssim. I com ha anat? Ja s'ha acabat la funció? Tu has perdut, López. Mira, el David ha entrat així, mirant el públic de costat, amagant-se darrere la llança i suant molt. I quan anava a dir la seva famosa frase, ha vist el Pol. I s'ha bloquejat totalment, de mandíbula a peus. Ha quedat allà a terra com una croqueta. I què ha passat? Han parat la funció? Què va? La Carbonell s'ha aixecat i ha dit la frase del David. I senyor, l'enemic ha traspassat el gual d'Invernès. Aleshores els actors han continuat. I han entrat 2 tios vestits de negre i s'han endut el David, que estava tot encarcarat sense poder moure's. Així. El Mario m'ha felicitat. I m'ha dit que quan munti la casa de Bernard Alba em donarà un paper. És més pitxorrin. Ja està, tot arreglat. Parlava amb el Mario Gas, m'ha donat el paper. El David. El David es veu que no està en condicions de continuar. Mita'l, ara el porten cap a casa. Mi senyor, l'enemic ha traspassat el gual d'Invernès. Doncs no és tan difícil d'aprendre. Per cert, tu com ho deies? Invernès o Invernès? Com dius? Em sembla que no t'entenc. Ui, no anem bé, David? No. Farem uns petits exercicis perquè et noto uns problemes de dicció. No. Practiquem una miqueta. Ma... Me.